Com signar un document PDF utilitzant el vostre certificat digital amb Adobe Acrobat Reader. Signar documents de manera digital us permet realitzar tràmits personals o oficials de manera telemàtica, amb la mateixa validesa que la signatura manuscrita. Necessitareu tenir instal·lat l'Adobe Acrobat Reader en el vostre ordinador i haureu de disposar d'un certificat digital vàlid, com ara l'IDCAT certificat, el DNI electrònic o qualsevol altre certificat reconegut. Si no teniu un certificat per signar, podeu posar-vos en contacte amb l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Castellbisbal per obtenir-lo. És ràpid i gratuït. Un cop obtingut, si no el teniu, heu d'instal·lar-vos el programa gratuït Adobe Acrobat Reader DC. Comenceu obrint el document que voleu signar amb Adobe Acrobat Reader DC. Feu clic a l'opció Eines i després a Certificats. A continuació, cliqueu a Firmar digitalment. Amb el cursor del ratolí, seleccioneu l'àrea del document on voleu inserir la signatura. Quan deixeu anar el botó del ratolí, apareixerà una finestra amb una llista dels certificats digitals disponibles. Seleccioneu el certificat que desitgeu utilitzar i feu clic a Continuar. En la següent finestra, cliqueu al botó Signar. El programa us demanarà que introduïu un nom de fitxer per al vostre document signat i la ruta on el voleu desar. És recomanable que deseu el document amb un nom diferent a l'original. A continuació, us demanarà la contrasenya del certificat, si n'hi ha una establerta. Introduïu-la i feu clic a Permetre. Si tot és correcte, el document mostrarà una firma digital incrustada. En cas que el document que voleu signar ja disposi d'un quadre per a la signatura, el procés és encara més simple. Feu clic dins d'aquest quadre i el programa us demanarà directament que seleccioneu el certificat i introduïu la contrasenya si és necessari. En cas que només hi hagi un signant o aquest sigui l'últim, recomanem que en el moment de signar marqueu el requadre Bloquejar. Si teniu problemes, dubtes o consultes en tramitar electrònicament, l'Ajuntament de Castellbisbal disposa del servei d'ajuda a la tramitació electrònica i accés a tràmits, que ofereix ajuda davant de qualsevol dubte sobre el procediment a seguir o els requisits necessaris per accedir als tràmits en línia. Per fer-ne ús, cal que consulteu la pàgina www.castellbisbal.cat/ajuda-UAC o també podeu trucar al 900 772 772 o bé enviar un correu a oh360@castellbisbal.cat. L'horari del servei és de dilluns a divendres de 8 a 8.